Detinguts tres membres d'una banda dedicada a robar dins habitatges de luxe a Eivissa durant l'estiu. Els lladres entraven a les cases mentre els residents dormien i utilitzaven gasos per provocar somnolència a les víctimes. La Guàrdia Civil els atribueix un mínim de 22 robatoris per valor de més de mig milió d'euros. Bon dia. La policia judicial de la Guàrdia Civil també investiga un presumpte cas d'agressió sexual. Aquest cap de setmana a Formentera, Elena Trinidad. Hi ha una persona detinguda en les dependències policials de la Guàrdia Civil que investiga si el passat dissabte de matinada va haver-hi una possible agressió sexual a una jove o els fets s'emmarquen dins una baralla. I aquest diumenge és 1 de setembre, una de les dates més esperades de l'any pels pescadors recreatius. Comença la temporada de la pesca del raó, Joan Sitges. Centenars de barques com aquesta han sortit a pescar raós. És un dels peixos que són més preuats de les Illes Balears i el pesquen, en la seva majoria, pescadors no professionals. La bandera vermella torna a onejar un tram de la platja de Sant Bou. Les aigües estancades al Prat de Sant Bou s'han obert camí a la mà, travessant el cordó d'Onar, i han empitjorat la qualitat de l'aigua en aquest sector. Bona part dels banyistes, ja ho veus, no han fet cas a la prohibició. La indústria del gelat viu un moment dolç, amb un increment de la facturació del 12%. Els fabricants mallorquins apunten a la innovació i al producte local com a fórmules d'èxit, a més de l'allargament de la temporada. Antoni Mascaró, amb un meló de 14,5 quilos, ha estat el guanyador del concurs del meló més feixuc a Vilafranca. Enguany no ha estat una bona anyada i això s'ha notat en el volum dels exemplars. Té lloc, que és punt neuràlgic, també. I Santa Margalida ja comença a viure l'ambient previ a l'anomenada processó més típica de Mallorca. Els dimonis han fet sonar els picarols des de primeres hores del matí i despertar els que encara dormien. Després han acompanyat la Beata i la seva cort fins a l'església. La processó la podreu veure en directe a IB3 a partir de les 9 del vespre.